Sí, perfecte. Molt bon dia a totes i a tots. Honorable consellera d'Educació de la Generalitat de Catalunya, coordinadora del fòrum, degà de la Facultat d'Educació i Psicologia, directora de departament, representants de la Diputació, de l'Ajuntament de Reus, la delegació del Govern, del Departament d'Ensenyament. Sigueu tots molt benvinguts i benvingudes en aquest acte d'inauguració. Com rector de la Universitat Rovira i Virgili, es un plaer donar-vos la benvinguda. Muy bienvenidos todos y todas a este acto de inauguración. 10 anys, comentava ara la coordinadora, 10 anys d'aquest acte que se celebra als auspicis de la Generalitat. És un acte ja que està consolidat i que avui tenim l'honor, o aquests dies, aquests 4 dies, tenim l'honor d'acollir a casa nostra, que és casa vostra també. En primer lloc, té la paraula la doctora Gisbert, coordinadora del FIAT. Moltes gràcies, senyor rector. Rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili, honorable consellera, senyor degà de la Facultat d'Educació i Psicologia, senyora directora del departament, autoritats que ens acompanyeu, col·legues que teniu càrrecs a la URB i que sou col·legues i càrrec al mateix temps, companys i companyes que esteu al públic, bon dia, buenos días, good morning, all of you. Per a mi és una satisfacció representar el Consorci FIET avui aquí, integrat per totes les universitats públiques catalanes, menys la Pompeu Fabra, la Universitat Ramon Llull i la UOC i també la Universitat d'Andorra, que són els que han promogut el FIET este 2024 i que formen part d'aquesta organització que ens hem construït nosaltres per a nosaltres mateixos, per dir-ho d'alguna manera, que vam començar l'any 2014 en la primera edició del FIET i que hem continuat durant 10 anys treballant conjuntament des del punt de vista de la recerca i de l'organització d'events relacionats amb la tecnologia i l'educació. El FIET sempre ha tingut voluntat d'anticipar-se al que vindrà des del punt de vista de l'aplicació de la tecnologia i fer-ho des d'una mirada holística i des de tots els nivells de comprensió d'aquesta aplicació de la tecnologia, des de la recerca d'alt nivell fins a les experiències d'aula de tots els nivells educatius, des d'infantil a universitat, i per tant molt satisfets que en aquesta edició haguem participat 141 experts de 19 països diferents, de més de 100 institucions, que hi havia 450 persones inscrites al fòrum públic, que suposo que aniran i vindran, perquè els que teniu responsabilitats als centres educatius molts ho heu escrit dient no puc estar totes les hores però aniré venint quan podré, i per tant també l'agraïment a totes les persones que s'han interessat per aquest projecte. Els experts fa 5 mesos que treballem i treballem per a construir uns documents que puguen servir al Departament d'Educació, però no només, sinó a la ciutadania en general, per a poder encarar l'aplicació i l'ús de la intel·ligència artificial i de les tecnologies que s'hi derivaran al procés educatiu, en el sentit més ampli. Pensem que l'educació, en majúscules, no té sentit si no s'enfoca des de la perspectiva de tots els agents que en formen part, i aquests no són només els escolars, sinó també els socials, els familiars i el del context on ens trobem. En aquest sentit, les 12 línies van, des de les polítiques públiques, que és la línia 1, fins a les xarxes internacionals, en aquesta vocació de veure què passa al món per a poder aprendre d'aquells que estan en un context diferent, a vegades millor i a vegades pitjor, però que ens poden ser exemplificadors. Per la meva part, me queda agrair a totes les persones que han fet això possible. En primer lloc, al Departament d'Educació, en la persona de la seva consellera. El departament és qui ha finançat aquesta activitat en fons Next Generation, en una convocatòria pública que ha fet per a la transformació digital de l'educació. Moltes gràcies, consellera, moltes gràcies al Departament d'Educació. Esperem que totes les conclusions de tots els reptes que ens fiquem a solventar a partir d'avui fins a demà a la tarda puguen ser d'utilitat per al departament i per a l'educació del país. Moltes gràcies també al rector, perquè la universitat acull i té els recursos i els fica a disposició. Moltes gràcies també a tots els col·legues de les altres universitats que durant 10 anys han mantingut aquest projecte viu i continuarem, perquè ahir la conclusió del fòrum tècnic és que comencem a caminar en el FIET global, no només FIET-CAT. Fins ara hem sigut FIET-CAT i ahir vam decidir que començàvem a caminar en el FIET global per a incorporar l'experiència internacional d'estos 10 anys de funcionament
I permeteu-me, encara que siga més casolà, no puc no donar les gràcies a les persones que realment fa mesos que estan treballant en el projecte, l'Oficina de Congressos de la Universitat Rovira i Virgili, a Blanca i a Gemma, i per suposat a Vane, a Lucía i a Luz, que han dedicat quasi més hores de les que tenien cada dia durant les últimes setmanes a que això fos possible. I, òbviament, a totes i tots vosaltres per l'acollida, perquè si no tampoc no hauria tingut sentit fer aquesta inversió. I tampoc no vull acabar sense contar-vos que el dia de demà ens fa especial il·lusió perquè la tarda de demà l'hem dedicat als centres educatius i especialment als xiquets i xiquetes i joves perquè vinguin a explicar-nos què pensen del món digital i què pensen de la digitalització. Segurament fa massa temps que parlem de tecnologia sense escoltar els usuaris de la tecnologia. Hem creat per primera vegada el Premi Fiat. Hi ha 6 centres i 6 projectes seleccionats. Demà sabran els 2 que han tingut el primer premi, no ho saben encara, serà sorpresa. I l'última activitat del fòrum són els nous líders digitals a l'era de la intel·ligència artificial i tenim, per acabar, una taula en una alumna de 5è de primària, 3 estudiants, xiques també, si no recordo malament, d'ESO i un de batxillerat. I per tant, això crec que és la millor forma de tancar una reflexió que va començar fa 4 dies y que acabará. Muchísimas gracias a todos y a todos. Muchísimas gracias a todos por estar aquí hoy, por haber trabajado desinteresadamente durante estos meses. Y thank you very much for all the international people for coming here and for work for us during 5 months before. And see you in the next Fiat. Gracias. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mercè. A continuació té la paraula l'honorable consellera, a qui de tot cor agraïm avui la seva presència en aquest acte. Moltes gràcies, magnífic. Rector, estimada Mercè, Gisbert, doctor Tous, universitaris, comunitat universitària en general, persones expertes, investigadors, equip del Departament d'Educació que esteu per aquí i allà, us veig. En primer lloc, dir que l'agraïment és tot meu perquè és un luxe que des de la URB s'hagi agafat la torxa i s'estigui liderant tota una recerca que ens ha de permetre millorar el dia a dia en els nostres centres educatius. Evidentment estarem molt a l'aguait, molt atents a les conclusions que se n'extreguin. En els darrers anys hem començat a parlar molt d'intel·ligència artificial i evidentment hi ha una part de la societat i una part dels nostres professionals de l'educació que s'ho agafen amb un cert desassossec, fins i tot alguns amb por, alguns amb rebuig, i el que hem d'aconseguir entre tots plegats és que això no sigui així. És a dir, això està aquí per quedar-se, va evolucionant, de l'expertesa de tants anys d'entomar canvis tecnològics de pes, sabem que el que hem de fer és utilitzar-los per evitar bretxes, hem d'utilitzar-los i poder formar per tal de poder evitar els efectes negatius al màxim que pugui comportar un mal ús de la tecnologia i, en tot cas, aquest desassossec i aquesta por que pugui haver-hi en alguns casos, no pas en els que esteu avui aquí, pugui ser reduït a la mínima expressió gràcies a l'expertesa, a les evidències, que és el que necessitem, també en polítiques educatives i en qualsevol cas. És evident que les noves possibilitats tecnològiques ens generen moltes preguntes i que ens calen les respostes que ens poden proporcionar àmbits de reflexió acadèmica com aquest fòrum que aquests dies acolliu a la URB. Com a societat, com us deia, com a sistema educatiu, tenim la responsabilitat d'enfrontar aquest context d'incertesa que pugui haver-hi amb ciència. Més dades que mai, més evidències que mai, més debat científic que mai i més fòrums universitaris com el FIEC. Des del Departament hem començat a treballar en l'impacte de la digitalització en els entorns d'aprenentatge. A mitjan febrer organitzàvem una jornada sobre intel·ligència artificial en educació. Vam fer una crida a la comunitat educativa des d'allí i als representants de les universitats a ser proactius en aquesta qüestió. Des del Departament hem creat unes orientacions dirigides
als centres educatius per l'ús de la intel·ligència artificial, amb l'assessorament d'agents educatius del territori, de la inspecció de persones expertes, el grup impulsor de millores del sistema educatiu, els 18 que ens van donar les conclusions ara fa ben poc, i afegien que, a més, d'aquestes orientacions dirigides als centres hi havíem d'afegir bones pràctiques com a annex de l'ús de la intel·ligència artificial per traslladar-ho als centres. I estem treballant, equip, al cas, sí? Molt bé, l'equip d'en Serarols, treballant a tope per això, per poder-ho també traslladar als centres al curs vinent. Estem fent formació específica adreçada als docents i, en tot cas, hem col·laborat amb el Centre d'Innovació en Tecnologies de Dades i Intel·ligència Artificial, el CIDAI, en l'elaboració del llibre blanc sobre intel·ligència artificial aplicada a l'educació i també a la llengua. I, com us deia, ara estarem molt i molt atents a les conclusions sortides dels reptes que heu plantejat en el marc del FIET, que se celebra aquests dies, i continuarem atents, evidentment, a la recerca que es faci en aquest àmbit, perquè és evident, com deia, que la intel·ligència artificial transformarà profundament la manera d'ensenyar i la manera d'aprendre. I ens hem de preparar per aprofitar totes les oportunitats que ens ofereix per la personalització de l'aprenentatge, per l'automatització de tasques administratives. Ara vinc d'una reunió amb les direccions del Tarragonès i de centres, i és una de les qüestions que, evidentment, m'han plantejat. I des del punt de vista del suport a la docència per desenvolupar contingut pedagògic o per fer avaluació. I alhora és evident que no podem negar que existeixen riscos i ens hi hem de poder avançar. El risc de la dependència tecnològica, el risc de la manipulació d'imatges, el risc de la desinformació, el risc dels biaixos, el risc en matèria de protecció de dades, qüestions com els drets d'autor. Hi ha moltes qüestions que ens hem de plantejar. I evitar possibles riscos significa sempre empoderar l'estudiant, empoderar l'alumne i redefinir el rol dels docents, fins i tot redefinir com avaluem. No ens oposem, és a dir, crec que és intentar lluitar contra molins, oposar-se a l'ús de la intel·ligència artificial que puguin fer els nostres alumnes. El que hem de fer és plantejar l'aprenentatge i l'avaluació d'una manera diferent, no sobre allò que puguin produir i que els hi pugui produir un xat GPT, per dir-ho d'alguna manera, sinó què és el que avaluem, la manera com es fa seu allò, aquell treball, com el defensa, com s'expressa, és igual. En sabeu més vosaltres que jo. Però és evident que a través de la docència hem d'aconseguir fer un ús ètic, un ús crític, un ús segur i un ús resolutiu de la tecnologia en l'entorn educatiu. I aquest és potser el repte més rellevant que tenim com a comunitat educativa en aquest moment històric. Podem deixar que la nova realitat ens passi per sobre o podem decidir aprofitar tot el seu potencial en benefici de l'educació. I crec que és aquesta segona opció la que hem de prendre. Així doncs, un nou agraïment a totes les persones que participeu en aquest fòrum internacional per fer possible aquest espai. Un agraïment a tothom que aquests dies dediqueu el vostre temps a pensar-hi. Com us deia, necessitem el vostre coneixement, la vostra expertesa per posar la intel·ligència artificial al servei de l'educació, perquè estem en un procés històric que no té aturador i som responsables de vetllar-lo. Hem de superar pors, hem de superar incerteses i trobar la manera d'aprofitar la digitalització per transformar l'educació en benefici dels nostres infants, joves i en benefici dels nostres docents. Moltes gràcies i molt bona feina. Moltes gràcies, consellera. Té ara la paraula la doctora Juana Eterno, directora del Departament de Pedagogia de la Universitat Rovira i Virgili. Penso que sí. Bon dia, moltes gràcies. Rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili, honorable consellera d'Educació, doctora Gisbert, coordinadora general del FIE, entre altres moltes coses, degà de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, autoritats polítiques, autoritats educatives, autoritats polítiques i educatives, personal docent de tots els nivells i de totes les etapes educatives, personal de recerca,
personal tècnic de gestió i de l'administració i serveis, amics, amigues, senyores, senyors, comentar-vos des del meu rol actual de directora del departament que intentaré cenyir-me al temps que està programat i ben programat, comentar-vos que dos paraules compartir amb vosaltres el tema de qui som al Departament de Pedagogia de la Universitat Rovira i Virgili. Avui, de fet, està àmpliament, afortunadament, àmpliament representat tant en la taula com en totes les cadires d'aquesta aula magna. Som unes 100 persones en total. Sí que és cert que hi ha 30 persones que treballem a temps complet i després volia destacar unes 80 persones que d'alguna manera es dediquen a temps parcial a la docència dels diferents graus i màsters en els quals estem implicats i que dic destacar aquestes persones perquè com a professorat associat de la Rovira i Virgili som mestres, professorat de secundària i per tant el clar exemple de com les institucions poden treballar d'una manera conjunta i treballar per la mateixa fita, en aquest cas per la formació inicial dels professionals que es dedicaren a l'educació. Estem implicats com a departament, com us comentava abans, en graus com Educació Social i Pedagogia, però també, sobretot, també amb educació infantil, educació primària, doble titulació i també PDI del Departament de Pedagogia coordina 2 màsters també relacionats, lògicament, amb educació. Estem, en general, aquí a la ciutat de Tarragona, però també podem estar a Tortosa o a Comarruga, perquè també allà, en tot cas, deixo el degà aquesta part, però de dir que en principi som un grup de persones que estem treballant des de diferents posicions i també geogràfiques en aquest cas. Estem formats per 5 àrees de coneixement o agrupacions docents, la didàctica i l'organització educativa, que és l'àrea majoritària, però també mètodes d'investigació i diagnòstic en educació, teoria i història de l'educació i també la didàctica a l'expressió corporal i la didàctica a l'expressió plàstica. A nivell de recerca, el Departament de Pedagogia també compta amb 4 grups reconeguts per la Generalitat de Catalunya que estan desenvolupant projectes capdavanters en educació i que tenen una important producció científica. M'agradaria destacar aquí, per raons òbvies, el grup Arget, el grup de recerca aplicada en educació i tecnologia, i dic per raons òbvies perquè la vinculació està més que clara. Com a departament també hem de dir que ens sentim força orgullosos de formar part d'aquesta iniciativa, sobretot a través d'aquest grup, i de formar part del que és el FIET, el Fòrum Internacional d'Educació i Tecnologia, en què la col·laboració interuniversitària, interinstitucional i internacional són un fet i no només una fita inassolible. Experiències que tenen tanta trajectòria com aquesta són un recordatori constant que l'educació és al mateix temps, com hem comentat moltes vegades, el camí i també la meta, també la fita. I res més, de moment l'enhorabona o reiterar l'enhorabona a totes les persones que amb tanta il·lusió i tant de rigor també i saber fer han fet possible aquest FIET i en general a totes les persones que estem convençudes que l'educació és un dels principals motors de canvi i de transformació educativa i social. Moltes gràcies i molt bona feina. Moltes gràcies, Juana. Té la paraula ara el doctor Jordi Tous, que és el degà de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia. Rector magnífic, honorable consellera, directora i organitzadora del Fòrum Internacional, doctora Gisbert, doctora Joana Maria Tierno, directora de departament, i companys i companyes de gestió, companys endeganats i direccions, secretaries generals, vicerectors i tots els que heu vingut aquí de personal que tots compartim, evidentment, aquesta tasca d'educació. Bé, quan ens plantegen moltes vegades què fer amb les facultats d'educació, doncs jo crec que una resposta molt important
és la que veiem aquí, intentar trobar aquests espais, aconseguir aquest intercanvi tant d'experiència com de recerca en molts àmbits que es desconeixen i a vegades es desconeix la societat. Per tant, m'agradaria que a vegades es parla molt d'educació en uns àmbits on les facultats quedem com que no hi ha un dèficit, perdó, al revés, hi ha un dèficit en tant en quant a la formació inicial, sempre som un element del sac i base dels cops en aquest tema i a vegades actes com aquest que tenim avui aquí no tenen aquella rellevància que haurien de tenir per l'opinió pública, perquè l'educació és un canvi constant. Jo que soc degà repetidor, vaig ser degà abans del 2014 i he tornat fa 2 anys a ser degà, el canvi que he vist en aquesta facultat i sobretot en l'àmbit de l'educació és espectacular. Un canvi que ha anat, evidentment, de la mà dels programes de pràctiques i d'interacció que tenim als centres, amb les escoles i que han fet néixer grups d'aquestos de treball interdisciplinar, de compartir experiències, de provar experiències. Un treball també que ha anat de la mà de l'organització que hi ha hagut en l'àmbit de l'estructura que teníem moltes vegades de plantilles en aquell moment. Hi ha hagut una feina molt important des de les direccions generals d'universitats en tant en quant a reforçar i a fer relleus generacionals en aquest àmbit de formació. I també en un àmbit que des de la Direcció General d'Universitats i des de la Conselleria d'Educació sempre, darrerament, cada vegada més hi ha hagut aquesta col·laboració en tant en quant a temes claus. El programa de la millora de la formació inicial dels mestres és un programa que ja ha reeixit i s'ha tornat a renovar en el Consell Interuniversitari de Catalunya. Programes que implica fer recerca, treballar i sobretot transferir aquest coneixement. Per tant, aquesta feina jo crec que estem en una època molt important de relleu generacional en les escoles, però també de relleu generacional a les universitats, però d'implantació d'equips molt interessants que jo crec que ens posicionen, amb el que deia la consellera, en una posició més avançada del que normalment es percep per part de la societat. I en nom de... m'han fet arribar avui al dematí un WhatsApp als meus companys degans i deganes de les facultats d'educació públiques de Catalunya, agrair-li a la consellera aquests anys últims que hem tingut, aquests últims mesos que hem tingut de feina i de treball, perquè entre la directora general i la consellera han entomat una feina que per les facultats era molt important, que és el de començar a plantejar també la necessitat de tenir places vinculades, professorat, expert que treballi i que col·labori amb nosaltres i que aquesta porta sigui important. Gràcies i pel que fa al fòrum, acabeu de gaudir i gaudiu d'aquestes instal·lacions i d'aquí 2 anys prometem que en tindrem unes instal·lacions que potser seran millor, segur, però seran igual d'acollidores i amb la mateixa gent o amb més gent i amb més expertesa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, degà. Ara ja per anar concloent, jo les primeres paraules que voldria dir a aquesta ronda final és d'agraïment. D'agraïment primer a totes les persones, a tots els tècnics, a totes les persones que heu estat directament implicades en l'organització d'aquest fòrum. Per sort no és la primera vegada que tinc l'oportunitat d'assistir en diferents seus en aquest fòrum i sempre és un goig veure que en aquests 10 anys, edició rere edició, la flama continua tan viva com el primer dia. Gràcies també a la Generalitat de Catalunya pel suport continuat durant aquests anys amb la realització d'aquest acte. La col·laboració de tots és imprescindible. Com a rector és habitual anar a moltes inauguracions d'actes, però no és gaire habitual anar a un aspecte que fa referència a la primera missió de la universitat, que és la docència. Fem moltes activitats, però jornades de reflexió, aspectes que impliquen també la segona missió, que és la recerca, però aplicades a la primera missió de la universitat, doncs no és un fet habitual i per tant crec que val la pena destacar-ho i felicitar-nos tots plegats d'aquesta activitat continuada que hem tingut durant aquests anys en aquest àmbit. Jo soc tecnòleg i com a tecnòleg no em deixa mai de sorprendre la velocitat en què passen les coses. Les tecnologies van avançant
i cada any o cada edició del FIET tenim nous reptes damunt de la taula que hem de ser capaços d'adaptar a la nostra realitat, d'incorporar tots els aspectes positius, i en aquest cas, lògicament, l'edició d'enguany havia d'anar lligada a la intel·ligència artificial perquè és el gran repte que tenim d'incorporar-ho. Ho comentava tant la coordinadora com la consellera, 20 reptes a nivell ètics, a nivell de millora educativa, al final a la millora de la societat, que és el que aspirem tots amb l'aspecte formatiu. Per tant, com incorporar totes aquestes possibilitats amb el nostre dia a dia futur que sigui millor, doncs és una gran oportunitat i és un gran aspecte que tots plegats ens hem de consorciar per tirar endavant. Per tant, les reflexions, s'ha dit abans, i crec que s'ha de reiterar perquè realment és important, les conclusions que pugueu assolir durant aquests dies, que per desgràcia no podré estar a les sessions, totes les que m'agradaria, doncs seran molt benvingudes. Com qualsevol tecnologia té aquest doble raser, d'aquestes dobles possibilitats, aquestes parts positives i aquestes parts negatives que no hem d'oblidar mai. Precisament enguany vam fer la lliçó inaugural del curs, era del Sistema Universitari Català, i la doctora Rosa Maria Calaf, des del punt de vista periodístic, ens parlava de la infotoxicació que tenim, de moltes notícies, quines són veritat, quines no són veritat. Jo crec que molts dels aspectes que es parlaven en aquell discurs inaugural són aplicables a la metodologia que estem parlant avui i al problema que ens afecta de la intel·ligència artificial. Saber discernir entre el que és realment el que ens diu la màquina i el que realment hem d'aprofitar. I permeteu-me que us comenti una anècdota d'aquest mateix dilluns. El conseller Nadal, conseller de Recerca i Universitat, en un acte del 35è aniversari dels Premis d'Audiovisuals, va fer un exercici que era posar, va dir que va fer-ho en família, per tant, que va dir-ho públicament, ho repeteixo aquí, en la seva família va posar el seu nom i li va preguntar al ChatGPT, la versió 3.5, que és la lliure, què era ell, i el ChatGPT li va dir que estava mort. Per tant, és un exemple clar i diàfan de que no tot el que et dius la màquina és veritat. Nosaltres hem de tindre aquesta habilitat i aquesta capacitat de discernir entre el que hi ha i un altre. Per tant, jo agafar aquest que també em va sorprendre, dic, repetim. Això no sé si és plagiar, però com que he citat l'autor no faré cap plagi. I dic, el FIET. Poso FIET i em surt, deixeu-me que lligi, a la paraula què és el FIET, me surt Fondo para la Innovación, la Ciencia y la Tecnología, Fondo de Inversiones y Estímulos al Turismo, Foro Iberoamericano de Estudiantes de Tecnología, hi ha altres que em diuen Fira de Teatre Infantil i Juvenil de les Illes Balears, tot posant la paraula FIET. I dic, no anem bé, es poso FIET 2024 i a veure si ho podem acotar una miqueta més. I el copilot va dir que no ho trobava i un altre em va dir, m'ho va dir bé, diu, es el Foro Internacional de Educación y Tecnología, se llevará a cabo en Tarragona del 12 al 15 de marzo del 2024 en la Universidad Rovira i Virgili. Este evento tiene como objetivo analizar el impacto de las tecnologías digitales en la educación en la era de la inteligencia artificial, considerando evidencias recopiladas desde diferentes escenarios y niveles educativos a nivel local, nacional e internacional. Per tant, la informació hi és, l'únic que hem de ser capaços de fer la pregunta i filtrar-la correctament per poder arribar. Per tant, desitjar-vos agrair, com he dit abans, desitjar-vos moltes bones reflexions i sobretot que les conclusions que pugueu arribar d'aquests dies, que segur que seran molt productives, doncs siguem capaços tots d'incorporar-la en el nostre dia a dia futur. Moltes gràcies a tots i a totes i molts èxits. Molt bé. Molt bé. I ara, si es giren a la dreta, a la seva dreta, veuran els músics, el conservatori, a qui hem d'agrair la seva col·laboració, que ens interpretaran l'Escola i Conservatori de Música de Tarragona, si us plau, que ara ens interpretaran unes peces musicals. Gràcies.
Gràcies.